Hola a tothom, gràcies pel vostre temps. Em dic Jaume Garrós i formo part de l'equip de Conscientia. I el motiu d'aquest vídeo és per parlar-vos a nivell simbòlic del coronavirus i el tarot. Justament un dels arcans del tarot, que és l'arcà número 16, que en el tarot de Marsella, que és el que fem servir a Conscientia per fer els acompanyaments, és aquest, no sé si el coneixeu. En francès es diu la Maison Dieu, literalment la casa Déu, però es coneix popularment com la torre. I realment apareix molt en lectures que fem sobre aquesta pandèmia, perquè és literal. Corona el virus que s'extén per l'aire i la por de la població que fuig per no contagiar-se. Paradoxalment, aquí els personatges sembla que marxin, però estem tots tancats. És per aquest motiu que us estic parlant des de les golfes de casa, perquè resumeix molt bé la sensació que molts deveu tenir, no?, de tants dies d'estar tancats, d'estar confinats, d'estar enclaustrats, presoners a casa, no?, i de no poder sortir de casa. Potser una de les informacions que ens està portant aquest Covid-19 és no podeu sortir a casa perquè potser és moment d'anar cap a dins. Abans de començar i d'anar directament al tarot i lligar tots els seus simbolismes, és informar-vos que des de Consciència, tant el Jordi com jo, veiem la realitat que ens envolta, aquest món físic, com un cos simbòlic. És a dir, tot el que veiem, tot el que olorem, mengem, escoltem, té a veure amb nosaltres, ens està parlant a nivell simbòlic, no? Va més enllà del que podem veure amb els ulls del cos. Doncs abans d'anar a parlar del simbolisme del tarot i aquesta pandèmia, aquesta informació que segurament ens està demanant d'integrar, anem a parlar primer del que és un virus, no? Un virus és material genètic com nosaltres, com qualsevol animal o planta, com qualsevol ésser viu, amb la diferència de que no es pot reproduir per si mateix. Tot ésser viu té una doble hèlix d'ADN, però el virus no. El virus és només una espiral amb una membrana i unes terminacions de proteïnes que el que fan és ajuntar-se a cèl·lules per infectar-les. És a dir, un virus necessita un hoste per poder reproduir-se perquè per si mateix no pot. I què fa el virus? Quan entra, va fins al nucli de la cèl·lula, trenca aquesta doble hèlix, separa una, estic parlant a nivell molt, molt bàsic, i ajunta la seva informació genètica per començar-se a reproduir i infectar les altres cèl·lules. I d'aquí passar a altres hostes. Aleshores, si el virus és només informació i ens està infectant i l'estem transmetent, molts cops de forma asimptomàtica, què ens està parlant a nivell simbòlic? Doncs de que hi ha una nova informació que la humanitat ha d'integrar. I com s'ha d'integrar? Doncs encara que sembla de forma molt bèstia, és infectant-nos. Infectant-nos tenint aquesta informació dintre i generar anticossos, que és la manera d'integrar aquesta informació. Fixeu-vos que és una pandèmia que afecta a tota la humanitat i estic sota terrat, sota teulada, perdó, i com aïllat, no? Però alhora estic aïllat, però sé que la immensa majoria de la humanitat està fent exactament el mateix. És a dir, és una feina que estem fent tots de forma comunitària, que estem integrant aquesta informació, encara que sigui de forma inconscient, l'estem integrant tots, però cadascú ho ha de fer a la seva manera i portar-ho com millor pugui. Molt bé, observeu la carta. Fins i tot podeu posar en pausa el vídeo per veure què us transmet, no? Quines sensacions us desperta. No cal que tingueu coneixements de tarot, fins i tot és millor no tenir-ne, sí, potser per fer aquest exercici. I fixeu-vos en què us crida l'atenció, no? Els colors, les formes, els personatges, els dibuixos, el que sembla, el que us transmet. Aquí l'important és el que us transmet, no el que jo us pugui dir ara. Sí? Bé, doncs aquesta carta en el món del tarot implica un canvi sobtat. I què és el que està passant ara mateix? Algú s'imaginava fa 15 dies estar tancat a casa, veure ciutats fantasmes, com les grans pel·lícules d'aquestes apocalíptiques o de catarsi, doncs és el que està passant. I sembla mentida, però així és. Fixeu-vos, l'important d'aquesta, per mi,
l'important d'aquest arcà d'aquesta carta és la corona. La corona és simbòlicament la teulada d'aquest edifici, la teulada que tinc justament damunt meu, i que està ballant o està caient o s'està obrint com una caixa aquí a cadascú, no? Si cau, no cau, si s'està obrint tancant, això ja depèn de cadascú. Però està així en diagonal perquè hi pugui entrar com una mena de flamarada de ploma, de llamp, d'ocell, no ho sé, així cadascú que interpreti, que està sortint d'un sol que està vermell, no? Amb unes punxes que està a la cantonada, no? I aquest mena d'esfera, aquest sol, que simbòlicament, arquetípicament és la consciència, no? Astrològicament és el centre de la personalitat, també podria ser tranquil·lament la forma del Covid-19, no? Que està fent important aquesta flamarada que fa sotregar l'estructura, en si més no, la part de dalt, no? I simbòlicament, què és la part de dalt d'una persona? El cervell, que és on ubiquem la ment, els pensaments, que és el pitjor dels nostres confinaments, no? El pitjor de les nostres presons. Perquè no hi ha res pitjor que donar voltes i voltes i voltes a un tema, a una cosa que ens preocupa i no trobar-hi solució. I a vegades la sortida d'aquesta sínia, d'aquesta manera de donar voltes i trobar una solució, és que algú des de fora o et digui, ei, per aquí, t'acompanyi i et digui, mira't això que no ho has vist bé, torna-t'ho a mirar d'una altra manera, o mira tu des de més amunt, o posa-hi llum. És això, no? Aquest llamp, aquesta ploma que sacseja el cap de la torre, que és els nostres pensaments, és una presa de consciència, és una nova integració d'informació, que és justament el que està fent el virus justament amb tota la humanitat. Fixeu-vos que l'edifici està estable, no? Està fixa, no? Les finestres no es veuen trencades, i el que és interessant és veure aquests dos personatges, no? Que sembla que estan fent. Això també és interpretació de cadascú, no? Estan fora de la torre, almenys un, o l'altre sembla que estigui sortint per una porta. Però clar, fixeu-vos que el que ens estan parlant aquests dos personatges no és de pànic, no és de por. És potser de curiositat, de tranquil·litat, perquè si us fixeu en les cares no estan cridant, estan tocant el terra, estan tocant amb les mans de peus a terra, que sigui tot a l'inrevés, i estan mirant aquestes plantes verdes, no? Que és símbol de regeneració, de creixement, de vida, i és el que us deia, estan sortint de la seva presó mental i estan veient que hi ha més vida, hi ha més món, hi ha una altra realitat diferent a la que ells pensaven que hi havia gràcies a l'arribada d'aquesta nova informació. Les boles de colors que hi ha per tot arreu és el que us he dit al principi del vídeo, és una cosa que hem de fer tots, tota la humanitat, però cada color és una energia diferent, si voleu, una manera de pensar diferent, són diverses torres que s'estan obrint diferent perquè cadascú té les seves estructures cognitives i patrons inconscients que ens fan actuar d'una manera diferent dins d'aquest confinament, i és, doncs, simbòlicament que això cadascú ha de fer el seu treball de redescobrir aquesta nova realitat que el virus ens està obligant a viure. Estem en un món hiperconnectat. Fixeu-vos, estem confinats, però aquest vídeo es pot viralitzar. Fixeu-vos que fins i tot el llenguatge és perfecte, és simbòlic. Viralitzar perquè pot infectar milers d'ordinadors en aquest aspecte, o tablets o smartphones, i estem connectats, tot i que físicament no ens podem tocar, perquè és un tema, està referint a la ment, realment, també, encara que us ho creieu o no, a nivell mental estem tots connectats, no? No som éssers humans que podem tenir experiències espirituals, sinó des de consciència estem fermament convençuts, per experiència, de que som un sol ésser espiritual que estem tenint experiències humanes simultànies. Bé, això ja ho deixaríem en tot cas per un altre vídeo, però sí que refereix molt bé a l'arcà número 16, no? Perquè és la maison Dieu, la maison Dieu. Si llegeixes en francès en ràpid, la maison Dieu, passes de dir la casa Déu a l'ànima i el seu Déu. Per tant, també té
una lectura també espiritual. Què ens està dient el Covid amb aquesta carta? Doncs que és moment de sotregada i de posar en ordre casa nostra, no? Aquesta obertura de la corona, aquest llamp, aquesta ploma, fixeu-vos que és un llamp, però també és una ploma, és a dir, és una acció contundent, però molt suau, és a dir, només afecta, només ve a trastocar allò que realment no funciona en la nostra vida. I per això el fet de quedar-nos a dintre i el fet d'observar dins de casa, no? Si se'ns cau la casa al damunt, què és? És justament per il·luminar-nos, per posar llum a allò que no funciona. Perquè sí que si estaves malament a casa podies marxar i desfogar-te i tornar. Però ara és un moment realment d'introspecció i no és una carta fàcil, vull dir, perquè els canvis venen i si estàs encarat a acceptar-los, perfecte, però si t'hi resisteixes, que seria, per exemple, quan la carta ens apareix al revés, vol dir que la sotregada cada cop serà més forta fins que integrem aquesta informació. Per tant, consells, que no m'agrada donar consells, però podem aprofitar per fer, doncs tornem al món simbòlic. Si ens està obligant a confinar-nos a casa, a tancar-nos a casa, és potser per fer neteja mental, veure per què se'ns cau la casa al sobre, i coses que podem fer, doncs és, un altre cop, tema simbòlic, netejar casa nostra. Un pot netejar, per exemple, l'armari de casa, endreçar aquelles fotos que estan allà des de sempre pendents, netejar la part alta, potser de la cuina, o sobretot tema armaris, perquè l'armari s'assembla, és tancat, no? Com al cap, i a l'obrir, doncs allà podem trobar roba que ens posaven de fa temps però que ja no ens serveixen, és com els pensaments o els pensaments, o la manera de fer, no? De comportar-nos, de que ara ja no ens serveixen, és una roba que se'ns ha quedat petita i l'hem de canviar per una altra, però perquè ens hi càpiga roba nova hem de treure la roba antiga, i no vol dir llançar-la, es pot reciclar, fer que algú la necessiti. És la manera que té la vida de dir-nos, ei, el que us deia, no? Estem en un món hiperconnectat, no? L'espai-temps sembla que ha desaparegut, no? Perquè en un moment, que us deia, no? Viralitzem, i això pot estar veient algú que estigui ara mateix a Singapur, per exemple, i jo us estic parlant ara des de Barcelona. I en un moment immediat. Per tant, hem estat tan viatjant, tan amunt i avall, hem estat reduint tant el planeta, que se'ns ha quedat a les mans, que el podem tenir a tocar, i com que hem saturat l'espai, perquè l'hem fet tan petit, el temps saturat. És un joc de paraules, però torna a ser simbòlic. Ara mateix estem penjant d'un fil, doncs justament per aturar-nos, veure el que hem construït, que és aquest edifici de la torre, i que no vol dir que tot sigui dolent i que tot sigui una merda, sinó que realment repensar la manera en què hem construït la nostra vida, la nostra família, el nostre cercle d'amistats, repensar la feina, repensar la comunitat on estem, el país i fins i tot la globalització, l'economia, qualsevol tema qualsevol estructura està ara posant-se en estrès justament per veure si realment aguanta aquest examen de consciència que hem de fer. Hem estat tan abocats a fora que ara el virus, una cosa tan petita, no? I que casualment va començar en el país més poblat del planeta, ens està obligant a tots a fer... ens dona aquesta oportunitat, perquè això dependrà, evidentment, de cadascú, i cadascú ho gestionarà de la millor manera possible, que serà perfecta, encara que ens sembli una contradicció. I la carta del tarot de l'arcà, número 16, la Maison Dieu, ens ve a parlar d'això. Un canvi sobtat, però que és justament per canviar la nostra presó mental, per descobrir una nova realitat. I això dependrà sempre del nostre nivell de consciència. El petit canvi que fem, ni que sigui molt imperceptible, ni que sigui intern, perquè aquí està parlant de canvis interns, de percebre el món, seran poderosíssims. I bé, podria seguir parlant del tarot, però m'interessava parlar de l'arcà 16, justament
d'aquesta presó en la que estic ara. Sé que està plovent, noto la pluja fora, no? Que serien aquestes bombolles que estan caient, perquè justament el món s'està agafant unes vacances de nosaltres perquè recapacitem i tornem a fora valorant la llibertat, no? Hem estat tant temps connectats amb les xarxes que ara el món ha dit, vale, doncs voleu xarxes, quedeu-vos a casa, esteu hiperconnectats amb internet, però comenceu a valorar la vida real, no? La vida de fora, no? Sentir el cant dels ocells. Penseu que quan sortiu els arbres ja estaran en verd totalment, estem en plena primavera, per tant és una eclosió de vida mentre nosaltres estem fent aquesta quarantena. Fixeu-vos també que tot és simbòlic, que va passar Carnaval, estem fent la quarantena, la Quaresma, i sembla que per Pasqua, passada Pasqua, doncs ja haurem ressuscitat com a societat, o si més no, aquesta és una de les oportunitats que ens està donant la vida justament per aprofitar aquesta aturada. Res més, gràcies pel vostre temps, i si esteu interessats en el món del tarot, doncs seguiu connectats amb nosaltres perquè aprofitarem per anar penjant més vídeos a les nostres xarxes sobre tarot i sobre les altres eines que oferim a Consciència justament per aquest desenvolupament personal i espiritual. Moltes gràcies.